Avui vaig a contar-vos tres contes del Mulà Nasruddin. El Mulà Nasruddin és un personatge de la tradició islàmica sufí, que és una branca moderada de l'islam, i és una espècie d'antiheroi, és una espècie de Quixot de l'islam. El Mulà Nasruddin té centenars d'històries i és conegut en Egipte, Síria, fins a la Índia, inclús en Sardenya i Sicília. Les seues històries són molt curtes i quasi sempre tenen ensenyaments morals. I la primera història diu que el Mulà Nasruddin es va associar amb un ric comerciant per a comerciar amb el ferro. La seva idea era acumular molt de ferro, esperar a que pujara el preu i aleshores vendre. I així ho van fer. El Mulà va replegar molt de ferro i en el magatzem d'aquell ric comerciant el van guardar i esperar a que pujara el preu del ferro. I quan havia pujat el preu del ferro, el Mulà Nasruddin va anar a parlar amb aquell ric comerciant per a vendre'l i aleshores fer negoci i fer-se rics. Però el ric comerciant aquell li va dir: ai, mira el que ha passat, no te pots imaginar quina desgràcia més gran ha passat. Resulta que les rates d'ací de ma casa han pujat i s'han menjat tot el ferro. El Mulà Nasruddin va dir: ah, les rates s'han menjat el ferro, no sabia que les rates menjaren ferro. Sí, aquestes rates són unes rates, són molt voraces, molt terribles, tenen unes dents molt esmolades i fortes i s'han menjat tot el ferro. De manera que digué: bo, aniré al cadí, al jutge, a que explique què passa així. De manera que el Mulà se'n va anar a parlar amb el cadí i resulta que el ric comerciant havia anat abans al cadí i l'havia untat, li havia donat diners per a que li donara la raó. I efectivament, el cadí li va dir: sí, n'hi ha, les rates d'ací són terribles, no te pots imaginar, jo també tinc unes rates així que a vegades he d'anar amb espai amb les coses de ferro que tinc perquè totes les coses així molt dures acaben menjant-se-les. No els agrada el formatge ni... No, els agraden les coses ben dures. Ah, molt bé, va dir el Mulà Nasruddin. I el Mulà Nasruddin se'n va anar a veure el sultà i demanar audiència amb el sultà i li va demanar al sultà que l'anomenara a ell el rei de les rates, el governador de les rates. Al sultà li va parecer una cosa tan estúpida i tan graciosa que deia: nomenat quedes, tu eres el rei i el governador de les rates. Al dia següent va anar a la plaça i va contractar a 7 o 8 sapadors, d'aquells que feien forats i valls, zanjas en castellà, i se'n va anar a la casa del ric comerciant. I aleshores començà a excavar els fonaments de la casa del ric comerciant. Clar, el ric comerciant, quan va sentir aquell soroll que n'hi havia fora i quan va sentir i va veure que la casa se menejava i que començava a trontollar, isqué a la porta i va trobar a tots aquells que van allí baix de la... Va dir: què feu, què esteu fent ahí en ma casa, que aneu a tirar la casa a terra? Allí estava el Mulà Nasruddin i va dir: estic buscant aquestes rates per a castigar-les perquè sóc el rei de les rates. M'ha nomenat el sultà Aixina i vaig a castigar a aquestes rates que s'han menjat el nostre ferro. Tu no te preocupes. No, para, no te preocupes. Et donaré els diners que anàvem a traure amb el ferro. I aquell ric comerciant li va donar els diners que anaven a traure amb el ferro. D'ahir se'n va anar a la casa del jutge, del cadí. I efectivament feu el mateix i també el cadí, quan va sentir que la seva casa començava a trontollar, a manejar-se, això també va ser i va dir: ei, què feu? I li va donar la mateixa explicació. I també el cadí li va dir: bueno, no passa res, no te preocupes, ja me carregaré jo de castigar-les. Mira, què te pareix si te done uns diners i... I així va ser com el cadí també va pagar la part que havia replegat d'aquell ric comerciant. I així va ser com el Mulà Nasruddin va quedar ben satisfet amb el ferro que no havia pogut vendre, però del qual havia tret bon profit. I jo crec que,
Vaig a contar-vos una altra història, molt curteta del Mulà Narrudim, i un altre dia us contaré altres històries del Mulà perquè són molt divertides. I aquesta història és molt curteta. I diu que un dia el mulà era tan pobre. El mulà vol dir el mestre, i moltes voltes és una espècie de savi, altres pareix un babau, és molt canviant, però les seues ensenyaments, la seva moral és molt divertida perquè te fa pensar. I diu que el mulà era molt pobre, era tan pobre que apenas si tenia res. I una nit estava dormint i va sentir que havien entrat lladres a sa casa. I aleshores, quan va sentir que estaven els lladres a sa casa, ni es va alçar, ni es va immutar, ni res. Des del llit, estant, va dir, no sé què rebotons busqueu en ma casa de nit, quan jo, de dia, no sóc capaç de trobar res. I, conte contat, conte acabat. Si voleu saber més coses del mulà Narrudim o Narredim, busqueu-lo en Google, en la Wikipedia, que trobareu muntons i muntons d'històries del mulà. Un altre dia us en contaré una altra.